Alumnes de l'Escola Joaquim Ruyra de la Florida han elaborat una catifa artística de jocs tradicionals, una iniciativa que s'emmarca dins el projecte Tothom al Pati, un pla de la comunitat d'aprenentatge que realitzen en col·laboració amb l'Institut Rambla Prim de Barcelona. Són infants de l'escola Joaquim Ruyra i estan fent uns dibuixos que tindran una repercussió directa en el seu dia a dia. Han ideat un seguit de jocs i activitats lúdiques per fer al pati i aquests dissenys es veuran plasmats en un mosaic on els duran a terme en els moments d'esbarjo. La iniciativa Tothom al Pati vol fomentar la creativitat artística, la implicació dels infants i oferir la possibilitat de gaudir d'altres jocs de caire més tradicional a banda dels esports de pilota. Amb dues coses. Un dels propòsits és que sobretot hi haguessin espais alternatius a les pilotes i per tant recuperar tota la banda de jocs tradicionals. Però de la mateixa manera i de forma paral·lela, com que com a comunitat d'aprenentatge donem espai als familiars i als alumnes on puguin somiar i on puguin plantar els seus desitjos de què és el que volen per l'escola, aquesta era una part dels somnis de la comunitat d'aprenentatge de la nostra comunitat. L'alcaldessa i el tinent d'alcalde d'Educació han copsat aquest projecte que forma part del Pla Educatiu d'Entorn i que té un vessant col·laboratiu molt accentuat. Alumnes d'un programa formatiu de pintura d'un institut de l'àrea del Besòs a Barcelona col·laboren amb els nens i nenes de l'escola Joaquim Ruyra. Els més grans fan pràctiques i els més petits han après tècniques de pintura i han ajudat a remodelar el pati de la seva pròpia escola. Tot plegat, un projecte que es basa en la col·laboració educativa. Creo que es un proyecto que además genera orgullo de pertenencia a este centro educativo, orgullo de pertenencia también a la ciudad, porque son muchas las colaboraciones y muchas las complicidades que hay detrás de este proyecto. Crec que és molt positiu aquesta unió, aquest equip, aquest treball, que en aquest sentit beneficia a tothom i beneficia a la comunitat d'aprenentatge del Joaquim Ruyra. L'escola pública Joaquim Ruyra de la Florida va ser el primer centre educatiu de la ciutat a adoptar un model de comunitat d'aprenentatge, un model acolorit de participació i implicació.